un pressupost de rècord. Així ho han assegurat la presidenta i el vicepresident primer de la Diputació de Tarragona en la presentació dels pressupostos per aquest 2020. En total seran 160 milions d'euros, els més alts de la història de la institució, que suposen un increment del 2,4% respecte a l'any 2019. Uns comptes que també permetran iniciar el nou pla de mandat 2020-2023 sense deutes. A 31 de desembre del 2020, aquesta institució tindrà deute zero. És a dir, ja no tindrem deute el 31 de desembre d'aquest any. Aquesta és una fita molt important que posem molt en valor perquè efectivament s'amortitzen 4.900.000 euros que ens permetran poder tornar a disposar de capacitat d'endeutament per a aquelles actuacions que emanin del nou pla de mandat 2020-2023. Els pressupostos tampoc han apartat la mirada als aiguats i als incendis que han provocat grans destrosses arreu del territori durant l'últim any. Per aquest motiu, s'incrementa en un 55% l'aportació econòmica destinada a la prevenció d'incendis, situant-se en 375.000 euros, així com un increment de 100.000 euros en la subvenció destinada a aquells municipis que s'hagin vist afectats pels aiguats, que ascendeix a un total de 2 milions d'euros. Pel que fa als aiguats, sabeu, els que van patir en diverses comarques, especialment a la Conca de Barberà, però dotarem una partida de 2 milions d'euros, una línia d'ajuts excepcionals, per a fenòmens meteorològics extraordinaris, i que anirà dels fenòmens meteorològics que es produeixin des de l'octubre fins al setembre del 2020. El juny van patir els incendis a la Ribera. En aquest cas, fem una aportació de 375.000 euros per prevenció d'incendis forestals. Abans, però, aquest primer pressupost del mandat 2019-2023 s'haurà d'aprovar en sessió plenària aquest mateix divendres 29 de novembre.